Sí, es creu que la història en què es basa Shakespeare, o una de les històries, perquè segurament també va agafar d'aquí i d'allà, perquè hi ha tants personatges a l'obra original de Shakespeare, però una història que és del segle X, em sembla, d'un reialme també que a França, França era molt més petita que ara, però tenia també un rei que va donar doncs el regne a les seves filles, i el que se sap és que la filla petita va acabar empresonada per les filles grans. És a dir, es creu que les filles grans van acabar fent fora aquest pare, aquest rei, i a més el que se sap és que la van empresonar i va estar molt temps empresonada aquesta filla petita, la germana petita d'aquestes tres germanes, i va acabar suïcidant-se a la presó, suposo de la dificultat d'estar vivint tancada. I llavors, clar, apareix aquesta idea del suïcidi, Shakespeare l'agafa i apareix també reiterada d'alguna forma. Apareix en Cordèlia, que fan creure que s'ha suïcidat i de fet el seu pare, rei Lear, la despenja un cop morta, i apareix en Gloucester, que és l'amic del rei Lear, com un comte Gloucester, que de fet té una història paral·lela a la història del rei Lear amb les seves filles. Ell té una història amb els seus dos fills, també amb la idea de la idea d'herència, però pensada des del revés. Els fills és com que un fill fa creure que l'altre germà el vol destronar, vol treure-li el comtat i vol matar-lo per ser comte. I llavors hi ha aquestes dues històries durant tota la narració, tota la història del rei Lear, es van apareixent o una història o l'altra paral·lelament. Alguns moments es creuen que hi ha un moment màgic que no aporta res a l'obra, però es troben rei Lear ja indigent a fora de la intempèrie i Gloucester sec perquè ha arrencat els ulls i també desemparat a la natura, i es troben aquests dos éssers, dos vells, en la seva bogeria, un en la seva bogeria, l'altre en la seva ceguesa, i dialoguen entre ells. I això és un moment que Shakespeare es permet posar, tot i que no aporta res a la trama, no avança la trama, però crea un moment màgic i preciós de la vasta obra de Shakespeare. És una de les escenes també més reconegudes pels crítics, pensant en com es parlen un cec i un boig després de tot el que els ha passat.